Sí, els caps de setmana o en vacances. Poques vegades. Algun cap de setmana amb amics i anem a fer una costellada. Sí, m'agrada passejar per Collserola. Hi surto molt sovint, en cap de setmana. És una manera de desconnectar. En moments puntuals. A buscar bolets, a la tardor o per Setmana Santa, a fer excursions. I vaig de tant en tant, quan la feina m'ho permet, a veure la família al poble i allà aprofito per fer-hi una passejada. Què vols dir? No entenc la pregunta. Net, sovint el trobo brut i no m'agrada. Em fa molta llàstima quan el veig ple de bardisses. Per conservar la biodiversitat? Perquè són el pulmó de la ciutat. Allà es purifica l'aire que respirem. Doncs per completar el cicle de l'aigua i com a lloc d'esbarjo, clar. L'administració, no? Doncs no ho sé, la veritat. Entre tots, és una tasca col·lectiva. Em dic Raimon, soc pagès i visc a l'àrea del territori de Masies, que queda entre el Solsonès, el Bages i la Segarra. Deixa'm que et parli dels boscos i del nostre entorn, perquè crec que és un tema que no s'ha explicat prou o no s'ha explicat prou bé. El paisatge mediterrani és fruit de la interacció entre l'activitat humana amb el medi. Allò que tu gaudeixes quan surts de la ciutat és fruit d'un paisatge construït de fa mil·lennis, amb l'arada i la destral, i també de vegades del foc. La biodiversitat que tots volem conservar també és fruit de la interacció d'agricultors, ramaders i silvicultors amb el medi natural. Tots els elements de la fauna i la flora hi són perquè tenen lloc en el mosaic de camps i boscos que hem construït històricament. No és que la pagesia tingui vocació de fer de jardiner, és que el paisatge que coneixes és el resultat de vestir de productes de la societat, fusta i llenya, productes agrícoles i ramaders. Però res no s'atura en aquest planeta. Ara escalfem les cases d'una altra manera. Mengem productes que venen de molts llocs diferents i la població es concentra progressivament en grans ciutats. El bosc va guanyant terreny allà on s'abandona l'agricultura. Tot canvia i de vegades dràsticament. Les activitats agràries sostenibles, lluny de deteriorar l'estat dels boscos, ajuden a mantenir la biodiversitat i els fa més resistents a les alteracions produïdes per les sequeres i altres canvis del medi. És el que en diem resiliència. La biodiversitat mediterrània necessita el paisatge en mosaic que hem generat. Una major superfície de bosc no significa major biodiversitat. I un bosc que no gestiona és un bosc més fràgil. L'hàbitat que valorem és, doncs, una construcció humana. I a més, és casa meva.